Columna, atureu-vos! Guardeu-vos mà a l'esquerra! ¡Está marcando fuego! ¡Listo! Tothom generalment, auletans i auletanes, montserratins i sobrevinguts, forasters i passavolats. En nom del Comú de la Vila d'Olesa de Montserrat, per ordre del senyor batlle Josep Viladoms i los demés síndics i prohoms de la vila, reunits sota els porxos de la plaça en l'assemblea de la 60a, se fa saber l'anunci que us notificam, adés i ara. Les tropes borbòniques del capitán Maria són a les portes de la vila i els miquelets s'estan preparant per la batalla. Correu! Anem tots cap a l'Ajuntament! Correu, he dit! La cavalleria. Malament,
droite. Droite. Porte le main droite. Oh, c'est ça. Portez le sur ça. sanguinari, Capitán Maria, serà tret de la torre de la presó i passejat pels aquests carrers de la vila. Com ja sabeu, el Capitán Maria, que tantes desgràcies i calamitats ha infligit a les poblacions de les comarques centrals de nostra imada Catalunya, ha sigut agafat pres per los Miquelets de Armengol Amic, la tigre del Pallars. Preguem que se li faci el convenient escarni. No hi falteu aquí! Aneu pas que ens l'emportem a passejar una estona. Tots els traïdors a la pàtria! Morirem! Farem veure la sang dels patriotes catalans. Així doncs,